Bon dia, benvinguts un dia més a l'edició del nostre Telenotícies, del Vila News. Avui començarem parlant sobre els transgènics, que és una cosa que preocupa bastant a la població. Per això comptarem amb la doctora Alexandra Krakowska, de l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentària de la Generalitat de Catalunya, que ens explicarà com són els transgènics exactament per aclarir dubtes que tingui la població. Connectem amb la nostra corresponsal, Noelia Burgueño, que està amb la doctora. Bon dia, Noelia. Som a l'IRTA, l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentària, amb la nostra doctora Alexandra Krakowska, per parlar dels gens i dels transgènics, sobretot de les plantes transgèniques. Bon dia, Alexandra. Bon dia. Abans de començar l'entrevista hem de definir què és un gen. Un gen podem dir que és un tros d'ADN que conté la informació necessària per sintetitzar una proteïna. A partir d'aquí, què són els organismes modificats genèticament? Són els organismes que o bé tenen un gen nou afegit que prové d'altra espècie o un gen seu modificat. I només en el primer cas podem parlar dels organismes transgènics. I quins mètodes s'utilitzen per aconseguir plantes transgèniques? Hi ha diversos mètodes, però generalment s'utilitzen dos. El primer mètode que s'utilitza és la infecció per agrobacterium. Consisteix en, primer, hem de modificar l'ADN de l'agrobacterium creant el TADN que tindrà un transgen i un gen marcador. El gen marcador es servirà per distingir les plantes que porten el transgen i de les que no ho porten. El transgen serà el gen que volem afegir a la planta. Després, l'agrobacterium infecta la planta a través de les ferides en els arrels. Després, les plantes fem una regeneració d'elles en el medi selectiu i així podem obtenir les plantes amb el gen que ens interessa. El segon mètode és la biolística. Consisteix en recobrir unes esferes d'or o de tungstè amb l'ADN que conté el transgen i el marcador que ens interessa. Després, aquelles esferes bombardeixen el nucli vegetal a una velocitat molt alta i algunes de les esferes que contenen l'ADN s'afegeixen en l'ADN de la planta. I a partir d'allà és el mateix procés que en el cas de la infecció per agrobacterium. Un dels inconvenients que creen més polèmica són la resistència als medicaments. Això ens afecta? És perillós per nosaltres? Perquè la resistència als antibiòtics es transferís als humans, hauria d'haver-hi un fragment molt gran d'ADN que contingui la resistència als antibiòtics i que aquest fragment no estigui digestit en el nostre sistema digestiu. I llavors això és molt poc probable perquè la vida mitjana de les proteïnes que contenen l'ADN és de 10 segons. S'ha parlat molt de les plantes Terminator. Què són realment? Són les plantes que tenen els llavors estèrils. I bueno, això s'ha fet perquè les plantes transgèniques no se'ns tinguin per planeta. Així no poden germinar. I per acabar, explica'ns algunes de les aplicacions més importants que tenen les plantes transgèniques. Bueno, aplicacions... gràcies a les plantes transgèniques no hem d'utilitzar tants pesticides, perquè les plantes soles són resistents als insectes i als herbicides. I bueno, això augmenta molt la producció, fa que les plantes creixin més ràpid i... Doncs això ha sigut tot per avui. Gràcies per la teva col·laboració. Des d'aquí, Noelia Burgueño, Viada News, Mataró.